Amunt tornes a estar al partit. Va, som-hi. Era un gol, però estratosfèric, A veure, Olmo, la centrada tancadeta, la pentina, el tauró, a d'acord, Eric Garcia. Ara resulta que cada vegada que l'equip necessita un gol important, doncs el fa. Si no el poden fer els davanters, doncs el faig jo. Un dia jugo de lateral dret, l'altre jugo de mig centre defensiu, l'altre jugo de central. I si voleu que marqui gols importants, doncs els marco. Avui també apareix amb una rematada de cap. Minut 19 de la primera part. Amb aquest Barça sempre hi ha esperança. Minut 20 de la primera. Barça 1, Real Madrid 0. Lamine Yamal amb Ferran Torres amb Rafinha a la frontal, la toca enrere per De Jong fa una passada curta per Pedri, el dribbling de Pedri la posa per Ferran Torres a l'interior de l'àrea, Ferran Torres amb Lamine, la rosqueta, molta calma, que sóc jo qui està jugant i defensant aquest escut. Hi ha un tio de 17 anys que després de cascar-se una rosqueta descomunal acaba de mirar la graderia i li ha dit al soci del Barça: calma, que jo estic jugant, que mireu quin escut porto. Vosaltres estimeu el Barça? Jo també. Vosaltres porteu un escut al pit que és el del Barça? Jo també. Vosaltres sou culers de bressol? Jo també. Calma, que sóc Lamine Yamal i jugo amb el Barça. Calma, que se me'n refot tenir 17 anys i que m'estigui jugant la Lliga contra el Madrid. Calma, que sóc el dimoniet de Rocafonda i vaig amb vosaltres. Serà un jugador d'època. Si s'ho proposa, serà un jugador d'època. Un menor d'edat demanant-li al barcelonisme: calma, que a mi no us pot passar res greu. Barça 2, Real Madrid 2. Ha nascut una estrella universal, una estrella única, un jugador que pot marcar una època. Lamine Yamal, el jugador il·legal. És l'heroi que necessitava el barcelonisme. Amb ell s'encomanen tots els culers que hi ha aquí. Espera, Pedri amb Rafinha, l'has de fer, la rematada, gol! Pressió intensa al mig del camp del Madrid. Recuperació de pilota de Pedri. Rafinha, camp obert, que li diu Pedri: dóna-me-la i la foto dins, i Pedri li diu: té, Rafa, te la dono, i Rafinha es planta davant dels morros de Courtois, creua la pilota i barraca. Amb aquest equip fins a la fi del món, remuntada rere remuntada fins a la victòria final. Gol del Barça, gol de Rafinha. Barça 3, Real Madrid 2. La pressió de Rafinha es queda la pilota a l'interior de l'àrea, la dona pel Tauró, el Tauró per Rafinha. Rafinha hi va, corre, pressiona, i més, i l'acompanya just al costat un Tauró que li diu: jo també t'ajudo, ara no serà un nyac-nyac de gol, ara serà un nyac-nyac d'assistència. Recupera la pilota Rafinha, la dona Ferran li diu: no, però fes-lo tu, que s'ha iniciat la pressió. I Rafinha li diu: d'acord, Tauró, d'acord, doncs ja el faig jo. Gol del Barça, gol de Rafinha després d'una pressió descomunal, assistència del Tauró. El Barça guanya 4-2, perdia 0-2, el Barça guanya 4-2, perdia 0-2, el Barça guanya 4-2, perdia 0-2. Amb aquest Barça fins a la fi del món, que no s'acabi mai aquesta temporada. Gràcies, Hansi, per liderar un dels Barças més divertits de la història. Barça 4, Real Madrid 2.